La mobilització convocada per les famílies contra les retallades a l'educació. L'AMPA de les diferents escoles reclamen a les administracions que la despesa pública en educació sigui prioritària i que s'aturin mesures com l'increment de les ràtios a les aules o la reducció de professorat. Cada centre proposa diferents activitats durant la tarda, tant lúdiques com reflexives al voltant de l'escola pública, a més d'acampades nocturnes en alguns d'ells. A l'Escola Sant Jordi els infants han elaborat pancartes sobre la importància d'invertir en l'escola pública. Aquest és un dels primers centres que va impulsar l'acampada escolar, una iniciativa que en 10 dies ha aconseguit unir 14 centres educatius de la capital del Segrià i altres poblacions de Lleida amb un objectiu comú, reivindicar l'escola pública davant les retallades pressupostàries que estan aplicant les diferents administracions. La iniciativa ha sortit de les famílies que volen prendre el relleu i unir-se a les protestes que mestres i professors han convocat en els darrers mesos. Per això aquest dijous les AMPA dels diferents centres han organitzat activitats lúdiques i reivindicatives com jocs cooperatius, tallers de danses, pintades de murals, flash mobs i altres de caire més reflexiu com xerrades, debats i assemblees tant d'alumnes com de mares i pares i docents. Algunes famílies a centres com Sant Jordi, Països Catalans o l'Espiga també acamparan durant la nit, tot i que per als organitzadors l'acte més important és la reflexió i la comunicació entre totes les parts integrants de la comunitat educativa. Segur que els mestres de les escoles són els més indicats per explicar què suposa això en el dia a dia d'una aula. Llavors, és un altre dels punts que realment ens atreu, recuperar aquesta comunicació, recuperar aquest sentiment de pertinença a l'escola pública, de participació, de que l'escola no és una cosa allunyada de la meva família, sinó que és una cosa important de la meva vida, on hi deixo el meu fill, que hi passa moltes hores. L'endemà, divendres, una delegació de representants de les famílies portaran el manifest i les conclusions de les diferents assemblees a la delegació del Govern de la Generalitat i a la subdelegació del Govern Central, exigint l'aturada de mesures com l'augment de ratios a les aules o la disminució del professorat. I és que el primer punt dels que defensen les famílies és que la despesa en educació sigui prioritària per mantenir la qualitat en l'ensenyament. Partim d'unes reivindicacions que aparentment poden semblar de mínims, però d'una potència aclaparadora, d'un sentit comú total, i això ha fet que sense entrar en fer política, entenem política com la típica política de partits, però entenem que estem fent política perquè estem lluitant pels nostres ideals i pels ideals i pel futur dels nostres nens i nenes, perquè tenim tots clar que mai els diners en educació són una despesa, sinó que són una inversió. La mobilització d'aquest dijous buscarà continuïtat en les pròximes setmanes amb altres accions reivindicatives en defensa de l'educació.